l'habitació 910. Les portes de l'habitació 910 de BTV continuen obertes. Jo sóc Jordi Xiclet-Dol, aquest és l'Albi, tenim a l'Aida Tibac. Bona nit. Bona nit. I ja sabeu que BTV és la casa del pop i si ens trobeu a faltar i no ens enganxeu a l'hora d'emissió o esteu, jo què sé, de vacances a Honolulu i voleu veure'ns, entreu a la web btv.cat que ja teniu tots els podcasts de totes les temporades, com si estiguéssim a Netflix o a HBO. És així de fàcil i de còmode. Estàvem escoltant, o vosaltres que esteu a la tele veient a la Rux, que d'aquí poquíssim, al mes de febrer, traurà el seu tercer àlbum. Hem recuperat el Bulletproof, un dels hits del seu primer àlbum, que treia l'any 2009, i haureu vist en els cartellets de BTV el tema, el concepte sleeper hit, i és que Bulletproof va ser un sleeper hit en el seu moment. Què és un sleeper hit? Que ens encanta que, a més de gaudir i de ballar i de somriure, aprengueu amb nosaltres. Un sleeper hit és quan una peça artística, ja pot ser una pintura, una pel·lícula o una cançó, es llança i no és fins després d'uns mesos o a vegades d'uns anys que a través del boca a boca o d'alguna altra cosa, diguéssim, com de penalti, arriba al seu moment i aconsegueix una fama. És el cas d'aquest Bulletproof, que es va llançar l'any 2009 i fins al 2010 no va guanyar un èxit internacional, que fins i tot la va cantar en el show de la Ellen DeGeneres, i altres exemples serien, doncs, el primer àlbum de Lady Gaga, que es va llançar en un moment però va tardar uns mesos en petar-ho arreu del món, o per exemple aquest any ho hem viscut amb el Good As Hell o el Truth Hurts de la Lizzo, que tot i ser cançons llançades... Aquests són casos molt més extrems. Extrems, tot i ser cançons llançades entre 2016 i 2017, aquest 2019 han gaudit d'això, d'èxit internacional. I ara continuem repassant i escoltant i gaudint aquest nou EP de la Aida Tibac, el Shot, que és què? Un xupito o un golpe en tota la cara? No, és de xupito. Vale. Corto però intenso, no? Vale. Estem escoltant de fons el teu Loca i d'aquí una estoneta continuarem repassant aquest treball, però diguéssim que estàs de promoció amb aquest primer EP llarg, però portes ja un temps, no?, fent música, Aida. Sí, la primera cançó la vaig treure fa un any, que és el de la Blau, que anava en videoclip. Uh-huh. Llavors, a partir d'allà vaig treure dos més en vídeo i després vaig treure una quarta sense, però això va ser com... La de la Fuera para Dentro. Sí, de fora aquesta, para dentro. A mi m'hagués agradat un videoclip d'aquesta, sí. Bueno, sempre estic a temps. Sí. Exacte. I llavors, això va ser com més o menys una mica seguit, llavors vaig estar un munt de temps, fins ara, sense... O sigui, fent coses, però no havia tret res, i perquè, bueno, clar, quan no tens medis i tal, és com més complicat aconseguir-ho tal. I ara he tret aquest EP de tres temes, i són sense vídeo, però bueno, faré d'un segon... A poc a poc, no hi ha pressa. Aida, de veritat, vull dir, nosaltres no tenim pressa i si has de treure'ns el 2020 alguna peça per donar-li forma a un d'aquests temes, nosaltres estarem encantats i et tornarem a convidar aquí a BTV. Si home, no, ara començarem a un altre ritme. Ja està. Molt bé. Si et sembla, seguim repassant les novetats d'aquesta setmana que, per sorpresa, la Doja Cat ha tret un altre àlbum i ens ha presentat aquest Hot Pink amb un senzill presentació que es diu Cyber Sex. A punt de fer 5 anys aquest segon àlbum de la Charlie XCX, que cada cop queda menys pel seu concert al Razzmatazz. El proper divendres 22 de novembre estarà al Razzmatazz 2. I recuperem está aquest... Está topetao. Los bolos petaos. Recuperem aquest Break the Rules del Sucker, el segon àlbum d'estudi de la Charlie, perquè d'aquí una estona us demanarem ajuda. I és que, com li hem demanat a la Rebeca abans, necessitem que ens ajudeu per saber quins són aquests imprescindibles de la dècada? Perquè és que nosaltres tenim com certes predileccions i també com una ment molt agitada i molt plena de coses i d'informació i necessitem la vostra ajuda perquè ens ajudeu a elaborar aquest top dels hits pop de la dècada. Jo almenys posaria aquest de la Charlie XCX. Oh, wow. Sí, no? Jo a ella sí, però ella la posaria tota l'estona, tot. Aida... criatura de Poblenou, d'aquí al barri, sí, no? Sí, jo vivia a un carrer. Et vas criar aquí al Poblenou i sí. Tu sempre relacionada amb Barcelona. Fa un any i poc et vas començar a posar en el món de la música, però la teva generació... Quants anys tens tu? 23. La teva generació, el vostre refugi real és internet, no? I és on trobeu no només refugi, sinó la manera de que les coses passin. Exacte. Si és que... És com que som una generació que ens hem donat compte que amb internet pots fer tot el que vulguis. Llavors, com que coses que de petit pensaves, uah, doncs vull fer música, vull fer tal, s'atreien del cap al moment perquè deies, però si és que impossible. És impossible. Uh-huh. Llavors vas creixent i de cop, boom, internet,
dius, però si puc fer el que vulgui. O sigui, ja sigui no només YouTube, Instagram, o sigui, cadascú en el seu àmbit, però tothom pot fer tot el que vulgui a internet. Sí, realment, hi ha artistes que ho diuen, no? Tu desitja que en realitat ara sí que tot és possible. A mi m'agradaria recordar aquesta Aïda. Com eres tu quan eres petita a Poblenou? Quan eres més petita. Primer de tot, Aïda, com et podem trobar a les xarxes per escoltar la teva música i veure les teves fotos? Com a Aïda Tibac, i tinc el mateix a Instagram, Spotify, YouTube... Sí. Vale. Perfecte. Estem veient, de fet, imatges dels teus vídeos i del teu Instagram, però a mi m'agradaria entendre aquesta mini Aïda que algun dia va dir, ui, no, sí, això. I això no es quedarà en desig d'aquell que de Manuel Reis i ja està, sinó que el perseguiré i l'intentaré que es faci realitat. Vale. un moment. No, a veure, no sé, jo sempre he sigut com molt inquieta i m'agradava molt, doncs, de vegades volia ballar i volia cantar i volia fer moltes coses, diguéssim. Però que és el típic que de petit dius, vale, vull fer-ho, però ho faig a casa perquè no podré fer-ho mai, de veritat. I llavors, bueno, vas creixent, tal, i jo sempre com la música, tal, però mai m'havia plantejat cantar, o sigui, ni de conya, perquè era en plan, per començar a tenir una veu de cantant, de, saps, rotllo... Sí, un timbre precís, tal, sí. Exacte, llavors era en plan, vale, no. I llavors, bueno, això que dèiem d'internet, tal... I van passant els anys i vas veure igual algú que et va animar... Exacte. O sigui, algun role model o... Sí, va ser com que van anar passant els anys i va, en general, com que la indústria de música aquí a Espanya, a Barcelona i tal, va començar com a patar més la música urbana, com gent que començava a YouTube i de cop acabava convivint de la música, llavors va ser com que ho vas veient i dius, uau, però si puc fer música i puc fer el que jo vull sense estar començant a un sello o a una ràdio, el que sigui, saps? A part amb gent propera a tu, perquè al final el guai d'estar, de ser una criatura connectada amb la indústria creativa de teva ciutat és que està passant al voltant teu i encara et pot donar com més, no? Et pot fer-te venir més amunt i animar-te més a... Vale, jo també ho puc aconseguir, perquè el fet de que... Perquè tens amics i amigues que estan ficadíssims. El meu germà també, el 2013, quan va començar com l'àlbum aquest del trap i tal, aquí, ell també cantava. Ah, sí? Sí. Anda! I llavors, la gent amb la que ell cantava en el seu moment, pues, Cecilio G i tal, pues, ho van anar aconseguint, o sigui, llavors quan... Ell ho va deixar al seu moment, i llavors, clar, veure que la gent que va començar amb ell, quan ell cantava, que jo era bastant petita, però ara estàvem vivint de la música i tal, doncs també et fa donar-te compte de que és real, ha passat, clar. Jo m'imagino per això que hi hauria moltíssima música a casa teva, no? Escoltaves música? Sí, moltíssima, i de tot tipus. En CD o en caset? Tu vas veure els casets? CD, casets... Jo recordo casets a casa meva, però no recordo si t'escoltava. Jo, CD segur, perquè tenia el Wallman i anava pel carrer. Tenies el Discman? Això, sí, Wallman, jo li deia, en plan... Suposo que de tot tipus, però especialment en la teva música es respiren referències de música urbana, de música llatina, però de música també inclús tocs funk i carioca. Després explorarem una micona més la teva biblioteca musical, però hem trobat un hit que a mi ha sigut com, home... Adolescència, m'entens? Aquell moment de 8 milles d'Eminem, Nelly, Ashanti, Kelly Rowland i de repent el 50 Cent, que també no sabem on està. No sabem on està 50 Cent. 50 Cent, fa molts anys. On estàs? Sí. Jo em vaig quedar a la col·laboració amb Abraham Mateo. I allà perdona? Sí, és veritat. Llavors allà... Deu fer dos... Llavors igual, la tardor passada o l'anterior. Llavors igual millor que li haguem perdut la pista. Sí. Doncs ens n'anem a l'essència en el moment en què ens va cautivar. Que corria, em sembla que el 2002, quan es va presentar al món amb aquest Get Rich or Die Trying, que portava això que és inolvidable. In the Club. Aïda, estàvem escoltant una de les teves referències, al 50 Cent amb el seu In the Club, però jo crec que és el moment ja de que posem l'obra, no? L'obra. El teu EP Shot arribava a les plataformes digitals la setmana passada i el seu single presentació es diu Puma. Us hem promès un programa carregadíssim de Girl Power i així està sent. Això es diu Puma, de la nostra convidada, Aïda Tibac. Quina meravella. Merci. Això ha de fer-se audiovisual. Sí, aquest segur que té audiovisual, segur. Vale, d'aquí una estoneta començarem a posar-li foc a la màquina del temps de BTV perquè, com a programa de Girl Power, volem repassar un any en especial que va ser força significatiu per a la indústria musical gràcies a elles, a les dones. Així que estigueu atents que d'aquí una estoneta farem un homenatge d'aquests de
10. Seguim, perquè en la teva biblioteca musical ens hem trobat això, amb sons també del món. Vivim en un moment com molt afortunat, no?, en el que hi ha aquesta mescla d'estils que ens està ajudant a conèixer sons i estils que potser abans no haguéssim conegut, no? Sí, exacte. No... O sigui, s'està obrint tant tot que ara, o sigui, pots escoltar música de llocs del món que mai a la teva vida t'has pensat que escoltaries. Mm-hmm, llavors, sí. Com que ara, bueno, jo escolto música de tot arreu, i o sigui, on sigui, m'és igual. I també... La meva mare és de fora i tal, llavors també m'ha fet sempre com buscar música d'altres llocs. Llavors... Uh-huh. Sí, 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 és que a part també aquí a BTV hi ha el programa Radio Àfrica que setmana rere setmana obre a la gent el que... I desmunta prejudicis, perquè molta gent es pensa que la música africana és una cosa només i músiques africanes n'hi ha moltíssimes, així que us recomano que l'escolteu. Però bueno, tornem a les teves playlists, Aida, perquè ens hem trobat a l'MC Jo amb el icònic Baile de Favela. La música brasileña també està vivint un momentàs. Exacte. És que aquesta cançó l'he escollit perquè, o sigui, per mi era com important, perquè fa... Quan va sortir aquesta cançó, jo anava molt de festa a un lloc que sempre ficant aquesta cançó i no s'escoltava aquí encara el funk brasileny. I me'n recordo d'escoltar-la quan estava allà i sempre la ficaven quan anava i jo com, què és això? Què és aquest so? Llavors vaig començar com a escoltar tope funk, llavors em va entrar tant pel funk que va ser quan vaig dir, doncs vull fer això. Llavors la primera cançó que vaig treure és de funk, en plan... Era com que em va pillar i dic... Que guai. Que estava al·lucinant amb els sons. Bueno, és que està passant ara amb Anita, que és la brasileña més internacional, però en realitat fa moltíssims anys, de fet crec que més d'una dècada, que per exemple amb Diplo, amb qui ha treballat la Anita, i aquí m'encantaria tenir Diplo, t'ho estic dient cada setmana, vine a l'habitació 910. En Diplo porta molts anys reivindicant aquest tipus exacte. De sons. Sí. O sigui que, bueno, sí, jo és que és una cosa que em fa sentir molt afortunat. A part d'haver nascut a l'era d'internet, que tot tinc a tres clics, i també he vist el que era... No tenir-ho a tres clics. Ho comentàvem abans amb la Rebeca. Que l'internet marxi quan et truquen. És tan guai que de sobte no coneguis una cosa i ensenguis l'MTV i apropiacions culturales d'un lado, en J Balvin te les ensenyi, per exemple, per exemple. Així que anem a fer unes ballaruques, seguida? Vinga. Baile de Favela. Ja no us fem donar més voltes. 1998 serà l'any en el que posarem el foco aquí a l'habitació 910 d'aquí una estoneta. Per... És que va ser icònic. Van passar coses com aquestes. The Miseducation of Lauryn Hill. El primer i únic àlbum en solitari de la Lauryn Hill. The Whoop That Thing. És veritat, era l'únic. Sí, sí. Va tenir lloc aquell any, l'any 1998, i el recuperem perquè avui estem vivint un girl power que a mi no m'està costant gens perquè m'està encantant. Com sempre. Sempre ens reivindicant per què més? Les dones de la música. Per què escoltar, no sé, a Julio Iglesias si tens totes les dones del món? Des de luego, però tard o d'hora algun dia caurà. Un Julio Iglesias. No m'he escoltat mai en Julio Iglesias i també ha parlat moltíssim. Esto me pasa por decirlo. Puntito. Bueno, Aida, tens planejat llavors per la resta d'any donar-li forma a aquestes peces del shot, m'imagino. Forma i nova música, vull dir. I nova música, això t'anava a preguntar. Tens preparades coses noves per l'any que ve o per quan? Fa poc, bueno, m'han trobat les amígdales, llavors estic com ara última setmana de punts i tal, llavors a la que d'això vull tornar a gravar i ja fer un altre EP de tres temes i treure el màxim abans possible. Perfecte. Sí, vull dir que... Ara ja ha rodat, jo crec. Perfecte, non-stop. Com la teva generació, així ho promulga tota l'estona. Next, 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 i anar fent i treballar. M'agradaria, abans d'acomiadar-te, Aida, que em diguessis quines són aquests role models que tens tu al voltant o que veus des del teu refugi, des del teu niu, i que t'inspiren, t'agraden, i inclús t'hi agradaria col·laborar. Posats a desitjar, que està a punt d'arribar el Nadal. És que és complicada la pregunta, perquè realment escolto música de moltíssims gèneres i llavors és com que no em fixo en gent d'un gènere concret, de gent que fa reggaeton, gent que fa tal, gent que fa qual... Llavors és com que no agafo com un model en concret i em fixo en aquell, sinó que agafo el que més m'agrada de cada artista que fan aquest gènere, que m'agrada la manera en què fan els vídeos. Però, per exemple, algú amb qui t'agradaria treballar? Jo, per exemple, un dels hobbies meus principals és la fotografia, inclús a vegades l'he professionalitzat, no tot el que m'agradaria, però, per exemple, si em dius... Qui t'agradaria que se't posés davant per fer-li fotos? Pues jo crec que al C. Tangana li podria donar una volta i fer-lo fugir d'aquesta imatge de xulo playa que porta tota l'estona, que a mi m'encantaria. Pues, per exemple, algú que t'inspira tu, diguis, jo faria algo... Que volés col·laborar. Encara que fossin tres versos, no? I tu fossis la Nicki Minaj d'algú. Així com a... O sigui, un referent que m'agrada molt, que la Rihanna, per exemple, o sigui, crec que com a dona té un rotllo així bastant... com bastant agressiu, bastant, saps, com de poder, i em mola bastant també el rotllo aquest com de...
el que transmet la Rihanna com a cantant. Els temes purità, temes així m'molaria, per exemple, participar. Vale. Bueno, clar, és que la Rihanna és una criatura molt peculiar i que una de les coses que millor crec que ens ha regalat, a part del seu llegat musical, és un missatge de fes el que et doni la gana. Exacte. Perquè jo ho penso fer. O sigui, a mi m'agradaria que també com a persona, diguéssim, el que veig d'ella, entrevistes i tal, o sigui, jo em parteixo, dic, ostres. Totalment. Abans de que te'n vagis de l'habitació 910, anem a escoltar un dels teus temes antics de l'any passat, el Toma i Gossa. Bueno, Aida, abans de que marxis, jo vull donar-te... Que donis pas tu a un caprici musical dels teus, que jo estic veient aquí un potencial, no només d'artista creadora, sinó també de selector. Tens un gust. Tens una oïda, no? És veritat, jolín. Hi ha molta gent que amb el doble de la teva edat no té la meitat de referents auditius que tu, així que ho aplaudeixo. Oh, gràcies, jolín. Digue'm. Pues el Baila Morena, d'Héctor Tito, fet Don Omar. Home! Que és de... O sigui, per mi és com un referent, perquè a partir de quan s'escolta reggaeton, el meu padrí, quan jo era petit, el meu germà, ens va regalar el disco de reggaeton, que es deia, que era un dels primers a ser d'amics. Un recopilatori d'aquests de Está todo dentro, no? Exacte. I me recordo que el meu germà i jo érem superpetits, i el meu germà, bueno, estàvem sempre sols a casa i tenia una nòvia, estava al menjador, pum, pam, i jo superpetita, potser amb 10 anys, per allà, toma, tal, i va ser quan vaig descobrir reggaeton, o sigui, ara encara escolto reggaeton, saps? Que fort. Sí, no, el reggaeton per molts de nosaltres ha tingut com ides i venides, no? Sí. Durant la nostra existència. En general, jo també tinc records associats amb aquesta cançó bastant divertits. De fet, em sembla que de les primeres sortides nocturnes. Sí, 2004 datava. Sí. Doncs ens n'anem amb aquest hitarral que ens has deixat, Aida. Moltes gràcies per haver vingut a BTV. Gràcies a vosaltres, home. BTV és casa teva. Torna quan vulguis i moltes gràcies. A vosaltres.